Que maco, Jordi. Que maco. El Centre Cultural Unim de Terrassa. Sí, que vam home, estar actuant a... Una bombonera. Vull agrair tota l'atenció que vam rebre i sobretot a tota la gent que va anar, lo bé que ens ho van passar, lo bé que ens van rebre i vamos, i el seguiré fixant colònia. L'aula cultural de la Caixa Terrassa, Caixa Unim, ara mateix. Que maco. Home, allà tinc un bon amic, el Ramon Lázaro. El Ramon em va donar molts records per tu, però mira, quan jo estava allí de peu i veia que l'escenari era quasi tan gran com el pati de butaques, Sí, senyor. quan tu dius, això ho ha dissenyat un tio que en sap molt, que en sap molt, que li agrada la... Que, vamos, I un àudio, una acústica de conya, impressionant, impressionant, de veritat, Molt bé. Un traje del Capone, chaleco, Elliot Ness, Viaco el Negro. Amb el diari de Terrassa, jo no ho vaig veure, m'ho van dir, em va fer molta gràcia. Què? Que va sortir un acudit que deia el Cirex, Sí. abans eren un conjunt de com es diu, aviam, no, espera, no? És que he començat al revés. Ui. De protesta! Sí. El Cirex era un conjunt de protesta i ara són de pròstata! Soy así.